La nit ha tornat a envair el món la mitjanit d'aquest dissabte a Caldes de Montbui. A les 12 en punt, les bruixes, acompanyades dels esbirros, han entrat al foc en una plaça que ha tornat a quedar petita. Unes 7.000 persones, segons càlculs de Mossos d'Esquadra i policia local, han seguit l'escaldàrium des de la mateixa plaça i els carrers que hi condueixen. La festa que narra el sorgiment de l'aigua termal a partir de la lluita entre el bé i el mal, entre el foc i l'aigua, ha estat l'edició més termal de totes. La sequera que viu el país no només ha fet que s'hagi reduït a la meitat la quantitat d'aigua que s'utilitza, sinó que per primera vegada s'ha fet servir aigua termal de la mateixa font del Lleó, deixada de reposar durant 48 hores. El canvi no ha impedit que els participants vibressin el so de les tres danses d'aigua. Tots els elements de la festa han lluït al ritme de l'Orquestra del Foc i l'Aigua, 13 músics dirigits per Ramon Soler, que és l'únic dia a l'any que funcionen com a orquestra. Tant amb les tres danses d'aigua com amb les sis de foc, l'orquestra s'ha sincronitzat amb el que passa a la plaça, generant diversos moments de catarsi entre públic i músics. De fet, el que crea l'efecte guapo és quan això, quan coincideix, diguéssim, el que passa a baix i amb la música, no? Aleshores es crea com un... com que es multipliquen, no se sumen, es multipliquen, no? I realment és molt impactant. I avui ha passat. Ha passat bastantes vegades, sí. Que és el que aspirem, que passi bastantes vegades. El punt i final a l'escaldàrium l'ha posat, com sempre, el repicó, que ha fet vibrar novament a tota la plaça. Les entitats organitzadores ja han posat en marxa el compte enrere per la 30a edició, l'any que ve. Més d'un centenar de professionals han garantit la seguretat en un escaldàrium de masses que s'ha desenvolupat sense incidents i que per segona vegada ha comptat amb la pionera unitat de drons dels Mossos d'Esquadra. Pel que fa a les audiències, la retransmissió que es va poder seguir en directe a través de BOTV i la xarxa Més també ha brillat. Només a Vallès Oriental Televisió, gairebé 8.000 espectadors van seguir la Festa del Foc i l'Aigua des de casa seva o a través dels seus dispositius mòbils, amb una mitjana de més de 12 minuts connectats al programa.